triar filologia catalana perquè m'interessava molt aprendre sobre la llengua catalana i la literatura del nostre país i per això vaig triar la carrera. No vaig pensar en què volia ser quan acabés, sinó simplement tenia ganes d'aprendre'n i vaig venir a fer-ho. Vaig estudiar filologia catalana. És un grau bastant complet perquè et deixa veure la part més lingüística del català, l'estudi de la llengua, la gramàtica, la sintaxi. Per altra banda, tot el que és la literatura i veus una visió molt àmplia de tots els gèneres literaris, la novel·la, poesia. I aquest any estic fent el màster de formació per professorat. Trobo que la meva carrera és molt bonica perquè no consisteix gens en memoritzar, sinó que sobretot hem de llegir. Hi ha classe, sobretot comentem textos de tot tipus, de narració, de teatre, de poesia, d'assaig. Penso que aquesta carrera et permet gaudir. Et passes bé mentre estudies, sobretot, evidentment, si t'agrada la llengua i llegir, que això és fonamental. Si és aquest el cas, penso que és la millor elecció que es pot fer.